El 3 de febrer de 2018 ha quedat gravat a la història de Masella. Vam celebrar el 50è aniversari i recordarem sempre aquell vespre. El recordarem per tot això. Amb tots vosaltres, Pep Poblet. Espectacular perquè quan veus aquells llums, escolta, és llum natural d'antorxa i vas baixant amunt i avall, allò no té explicació, s'ha de veure. Perquè és com a motiu, perquè ja fa 50 anys de l'estació i tot, i participar-hi és guai. Il mio bacio sciogliere